Defensa la sang per ser un magnífic edifici on coincideixen l'arquitectura d'estil gòtic primitiu, la pintura per als artesonats del techo i la música per la seva excepcional acústica. Nosotros, la Orquesta Primitiva, deseamos hacer un concierto en la maravillosa Iglesia de la Sang. Jo aposto per la sang. Per a mi és la meravella més bonica de Llíria. Representa l'espiritualitat entre les cultures al llarg del temps. Casus i defèn l'Església de la Sang. Llíria té una riquesa patrimonial excepcional, però sense dubte el monument que millor la representa és l'Església de la Sang. Jo aposto per ella. Els alumnes i professors de música temprana estem i defensem la candidatura de l'Església de la Sang de Llíria.